Posa-te'l, Yuri, posa-te'l. El Calimero, Yuri Aguilar. Pareix Gila. A l'entrar m'han dit, mira, si ha vingut Gila. Però què passa, que has vingut en moto? No, això també m'han dit. Això és molt antic, On dus la moto? Dic, no, és que avui anem a parlar de la Guerra Civil Espanyola. Ai, no em digues, quin bajón. No, però des d'un punt de vista un poc més entretingut i divertit. No, i més nostre. I molt més nostre. Anem a passejar per Benicàssim i anem a conèixer en detall les viles, les famoses viles de Benicàssim. Parla'ns d'elles, perquè són molt peculiars. Bueno, és una zona que a Castelló és molt coneguda, potser potser en València, Alacant no coneixen tant això de les viles de Benicàssim, però és una zona que es va iniciar al 1872 perquè un enginyer industrial, Joaquín Coloma, va establir allí la seva residència d'estiu. Va veure que la zona hi havia molt de sol, era molt tranquil·la, estem veient fotos de l'Hotel Boramar. Quantes en va fer i si les va fer totes igual? No, ell va fer la seua, ell va construir la seua, però el cas és que al final això és culo veo, culo quiero, i els, diguem, amics, empresaris de la zona van anar fent-se. Quina bona zona ha escollit este home. Jo un poc més gran. Aleshores, què va córrer? Que la gent va anar construint, al costat de la seva vila, va anar construint més cases fins a que a finals del segle XIX, ja cap a 1900, estem parlant que hi ha unes 50. Més de 50, 51, 52 viles. Gent amb poderío, empresaris de la província de Castelló, de l'interior, que anaven a estiuetjar a Benicàssim. Exacte, s'anaven a la costa i buscaven, com tampoc hi havia res construït i hi havia res per a comprar. Abans no hi havia immobiliàries, Mira, Villa Victòria, perquè cada vila es diu amb un nom de dona, no? El nom és una tradició valenciana, molt valenciana, la de nombrar una vila en el nom de la matriarca de la família o d'una filla o la filla major de la família. I totes les viles de Benicàssim, com no podia ser d'altra manera, tenien el nom, per exemple, estic pensant en Villa Maria, Villa Isabel, Vila del Mar, també hi havia algunes que no eren noms de dona, Villa Amparo, Margarita, Villa Fènix, hi havia noms molt variats. I és una zona que, ja t'he dit, una zona de molt de diners, molt d'industrial, molt de gent de molt de poderío, que va construir a més amb un estil molt paregut al del sud de França. I per aquesta raó, aquesta zona de Benicàssim es va conèixer en algun moment com el Biarritz espanyol o el Biarritz de Levante. És que és un luxe, però encara viuen ahí la gent? Doncs mira, de les 50 que n'hi havia, ara es conserven aproximadament unes 12. Unes 12, 13, hi ha alguna que no se sap exactament si pertany, diguem així, conjunt arquitectònic. El més important probablement és l'Hotel Boramar, perquè funciona com a hotel i com a restaurant, i jo crec que és el vaixell insígnia de les villes de Benicàssim. Segurament s'haurà fet alguna pel·li, alguna sèrie, no? Sí, la veritat és que ahir s'han rodat moltes pel·lícules, documentals, sèries de televisió, curtmetratges. Ha hagut un eix molt important per a atraure no solament turisme, sinó turisme cinematogràfic i indústria cinematogràfica I en aquestes cases es va allotjar gent molt important. Sí, és que el fet pot ser més important, en la història més important de les viles de Benicàssim, ocorre durant la Guerra Civil Espanyola. Arriba el 1936, esclata la Guerra Civil Espanyola i el govern de la República incauta les 50 villes i les converteix, diguem, en hospital. Però no solament en hospital, sinó en un eix, diguem, d'esbarciment per a tots els combatents, sobretot de la província, els que estaven a la província de Terol, totes aquestes batalles que tenien lloc en Terol, i en l'Alt Maestrat, també zona de Castelló. Tota aquesta gent, ferits, gent de les reportes de guerra, anaven baixant cap a la zona de Benicàssim i s'instal·laven en aquestes cases. I després es van poder recuperar? Sí, és curiós perquè les cases, les villes, es van renombrar. I aquests noms de Villa Maria, Villa Amparo, Villa Gadià, això va desaparèixer i estem parlant de Villa Paulov, Villa Garibaldi, Villa Zanya, Villa Fuente Popular, Villa Dombrovski. Dombrovski, per cert, era una de les villes més importants perquè ahir en Benicàssim es van concentrar un nombre molt important de polonesos que estaven combatent al costat de la República en el front de Teruel i molts d'estos ferits anaven a aquesta zona de les villes. Aproximadament entre el 37 i el 38 van estar allí unes 7.500 persones, algunes de les quals van faltar, altres de les quals van tornar als seus països, però va ser un lloc també molt important perquè van passar per allí molta gent molt coneguda. Josip Broz Tito, que per cert va ser després president de Iugoslàvia, John Dos Passos, Antonio Buero Vallejo... Hemingway. Hemingway. Bueno, Hemingway potser hagi sigut la persona
més coneguda que ha passat per allí estem veient-lo. I què va anar a escriure? Bueno, Hemingway, que era un bon vividor i era una... O de vacances, què va fer? És que li encantava Espanya en general. Vacaciones d'aventura, no? Allò de que Espanya estigui en guerra li va donar a ell moltes ganes de visitar Espanya i ell va estar visitant molts fronts. I moltes places de bous. Moltes places de bous, perquè era molt aficionat a la tauromàquia. I va estar allí també narrant i relatant, perquè ell va ser corresponsal de guerra, va estar narrant què és el que estava passant, no? I ell agafava tots aquests testimonis que venien dels combatents dels fronts de Terol. O sigui, que va estar prou temps, no?, en les viles de Benicàssim. Bueno, li va donar temps a conèixer a la que seria la seva tercera dona, a Martha Gellhorn. Que també era corresponsal. Sí, Martha Gellhorn era una corresponsal de guerra que estava cobrint els fronts de guerra espanyols i la va conèixer allí perquè, a més, n'hi ha que dir que les viles de Benicàssim no solament eren un hospital. Es va fer un teatre, per exemple, al garatge de l'Hotel Boramar es va fer un teatre. I ahir es feien representacions, es feia cinema, hi havia un club marítim. Diguem que era una zona també d'esparciment, perquè al final la guerra necessitava donar alguna alegria i molts combatents venien, estaven un parell de setmanes i no solament estaven allí llegint novel·les. O sigui, que no va perdre el temps. A més de ser corresponsal, va conèixer la seva tercera dona. La tercera dona. Crec que em va dir sobre 6, una cosa així. No perdia el temps, l'home. No perdia el temps. I després de la Guerra Civil, en quin moment tornen les viles als seus propietaris o als hereus? Sí, l'any 39 acaba la Guerra Civil Espanyola i molts propietaris recuperen, evidentment, la propietat la possessió i la propietat de les villes. No havien perdut la propietat, simplement que el govern havia decretat l'ocupació forçosa per raó de la guerra. Recuperen, el que passa és que moltes d'aquestes villes... Les reformarien i ja perdrien molt d'encamp. Es van convertir també en seu de l'auxili social de la secció femenina de la Falange, o sigui que també va mantenir un poc un cert to militar, això de les villes de Benicàssim. Malauradament, cap als anys 60 i 70, moltes d'aquestes villes perden un poc l'ús, molts propietaris havien venut o cedit aquestes villes i moltes d'aquestes cases tan senyorials acaben en la ruïna, acaben perdent el seu ús, moltes acaben enderrocades, i de les 50 que parlàvem, que es van construir al llarg de l'última part del segle XIX, i l'any 1900 hi havia unes 50, en l'any 2000 estem parlant que hi ha 12, 13... 12, 13 en bon estat i que es poden visitar? Es poden visitar. N'hi ha una que és museu, n'hi ha una que és Villa Victòria, i estem veient, del 1911, n'hi ha alguna que és museu, està oberta al públic, la veritat és que l'Ajuntament de Benicàssim ha fet una molt bona tasca de recuperació, ja no solament arquitectònicament, sinó que es conega, que coneguem que en la província de Benicàssim i que en aquesta zona tinguérem tanta història concentrada... És preciós passejar-se per ahí i veure les viles i les casetes que eren per canviar-se a la platja, que encara també es conserven. Jo recomano, és un passeig molt interessant, jo recomano agafar un dissabte pel matí, un diumenge pel matí, anar-se'n fins a Benicàssim, que és una població espectacular, una gent meravellosa, anar a pegar una volteta per les viles de Benicàssim i empapar-se un poquet de tota aquesta història. Me l'apunte. Per a cap de setmana, i així també coneguem un poquet la nostra història. Això ens agrada molt. Coneixerem més història la setmana que ve, dimarts que ve. Yuri Aguilar, moltíssimes gràcies. I és que Ferran ja ho deia abans, és que és el que més ens agrada, conèixer els nostres pobles, la nostra història. És que tu saps si en tenim, Ferran, no se ho acabem.